amb el patrocini de Mel Múria, Brusco, Cosenia i Tortosa Salut. Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei Mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. €31 milions són els que la Generalitat invertirà en les Terres de l'Ebre l'any 2022. Això ho contemplen els pressupostos del govern català. No obstant això, el delegat territorial, Albert Salvador, ha advertit que el volum d'inversió pot pujar, donat que encara hi ha partides no territorialitzades. Reaccions com la de l'alcaldessa de Tortosa no s'han fet esperar, sobretot perquè no s'hi contempla una inversió per a l'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta, que, segons Salvador, encara no està en fase d'adjudicació. Encara parlant de pressupostos, el ple de l'Ajuntament de Deltebre aprova els més alts de la seva història. Tant Més Deltebre com el PSC hi han votat en contra, ja que els tillen d'electoralistes. Per la seva banda, l'Airem Deltebre defensa que responen a les necessitats estructurals del municipi. L'oposició a la futura línia de molt alta tensió arriba al Parlament Europeu de la mà d'Esquerra Republicana de Catalunya. L'eurodiputat Jordi Soler ha formulat diverses qüestions a la Comissió Europea, entre elles el dubte de com protegirà l'administració comunitària els espais naturals afectats pel projecte. A la cultura, tots els detalls de la gran festa de la cultura catalana, Festivitas Bestiarium, que aterra a Tortosa del 20 al 27 de novembre. I als esports, el partit benèfic entre l'Espanyol B i el Club Deportiu Alcanar, que malgrat la contundent derrota dels canareus, ha aconseguit recaptar almenys 1.000 euros per als afectats dels aiguats del mes de setembre. Benvinguts a l'Ebre Notícies. Presentats a les Terres de l'Ebre els pressupostos de la Generalitat per al 2022, s'hi contempla una inversió per al territori de €31 milions, on destaquen partides per a implementar mesures de protecció al Delta de l'Ebre, per a millorar l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre o per a executar el canal de rec Xerta-Sénia. La Ribera d'Ebre és la comarca que en surt més beneficiada, amb una inversió de més d'€11 milions. Els pressupostos de la Generalitat per al 2022, els mateixos que contemplen la despesa més elevada de la història, preveuen invertir un total de €31,63 milions a les Terres de l'Ebre. Malgrat que són 8,3 milions més que l'any passat, suposen un 2,1% de la inversió total del país. Ho ha especificat el delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Albert Salvador, en l'acte de presentació dels pressupostos al territori, qui ha advertit que encara hi ha partides obertes i pendents de territorialitzar, com el carril 2+1. D'estos 3.000 i pico milions d'euros al pressupost, a l'annex d'inversions, el 50% pràcticament encara no està territorialitzat. Per tant, vol dir que pràcticament la meitat d'este pressupost d'inversió està encara en projectes desenvolupant-se i s'anirà definint en les properes setmanes, inclús propers mesos. I aquí també tenim partides molt importants, com sabeu, tant en infraestructures com en equipaments, que en breu tindrem els projectes definits i, per tant, encara incrementarà encara més el pressupost d'inversió a les Terres de l'Ebre. Les principals es destinaran a tres accions concretes: a implementar mesures de protecció al Delta de l'Ebre, a millorar l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre i una que no s'ha concretat encara, una partida de 4,4 milions per al Xerta-Sénia. Pel que fa al Delta de l'Ebre, la previsió és invertir-hi un total de 6 milions provinents de comptes anteriors per actuacions no executades i respecte a l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre en seran 3 milions, el que situa la Ribera d'Ebre com la comarca que rebrà més diners, un total d'€11,4 milions, sent el 0,7% del total projectat sobre Catalunya.
El centre sanitari, ja en mans del Departament de Salut des del mes de juny, rebrà una partida d'1,5 milions d'euros per executar obres al bloc quirúrgic, 1,22 milions d'euros per a maquinària i mobiliari, i el sobrant es destinarà a obres pendents, equips de procés de dades i aplicacions informàtiques. A la resta de la comarca s'invertiran 3,26 milions d'euros en una estació d'aigües residuals a Riba-roja d'Ebre i 1,2 milions d'euros en la millora de la intersecció de la C12 a Ascó. També es contemplen inversions per enllaçar Riba-roja d'Ebre amb la granja d'Escarp, per al cap de Móra d'Ebre, per a construir un nou embarcador a Vinebre i per ampliar la xarxa de rec de la partida dels Vingalis de Flix. La inversió al Baix Ebre representa el 0,7% del total amb 10,65 milions. No es contemplen diners per a l'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa, però sí per a remodelar-ne el mobiliari, els equips informàtics i la maquinària per a la diagnosi de la imatge. En aquesta comarca, la inversió més destacada recau sobre un col·lector valorat en 2,21 milions d'euros a Riumar. S'invertirà també a construir un nou cap a Jesús, en millores al cap de Roquetes, en reordenar els accessos de la C12 a Tortosa, en la segona fase de la urbanització del moll de la Ribera de l'Ampolla, en el polígon Catalunya Sud, la Casa Barnahus, la restauració de les muralles de la capital del Baix Ebre, la reforma de l'edifici judicial antic i l'equipament del Servei de Patologia Forense de Jesús. Al Montsià, amb el 0,5% del pressupost i 8,03 milions d'euros d'inversió, destaquen els 1,58 milions per a la millora de carreteres, 1,1 milions per l'Escola Nàutica de la Ràpita o una marquesina solar a l'aparcament central del Port Rapitenc. Per últim, la Terra Alta s'endú la pitjor part, amb el 0,1% del pressupost i 1,91 milions d'euros, 1,34 dels quals s'invertirà en la conservació de carreteres. S'hi contemplen també 298.000 euros en la consolidació del poble vell de Corbera d'Ebre o 33.000 euros per a l'arranjament de la plaça de l'Església de Batea. Les reaccions a les previsions d'inversió dels pressupostos de la Generalitat per al 2022 no s'han fet esperar. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, els ha qualificat de dolents per a la ciutat i per a les Terres de l'Ebre. Diu que el fet que les quatre comarques només s'enduguin el 2,1% dels diners totals les situa a la cua del país en volum d'actuacions. Però és en l'àmbit local on Roger s'hi ha mostrat més en desacord, perquè el document no contempla cap inversió per a l'Hospital Verge de la Cinta. En aquest sentit, recorda que fa un any la consellera de Salut, Alba Vergés, es va comprometre a ampliar el centre, com també ho va fer Josep Maria Argimon, tot i que sense concretar. Ara reclama que ho incloguin. Des de Movem Terres de l'Ebre creuen que els pressupostos discriminen les Terres de l'Ebre i que falten inversions en serveis ferroviaris, així com una partida per a l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa. Per tot això, el diputat Jordi Jordan diu que presentaran una esmena al Parlament si el govern no s'ofereix a negociar. Vam signar un protocol pel qual tindríem una ampliació de l'hospital. Alguns parlen d'un nou hospital, però en tot cas no surt absolutament cap euro destinat a la inversió de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. Per tant, en tot cas, dic que lamentem, que esperem que hi hagi una esmena respecte a això i que, per tant, el govern canvie aquesta decisió de no invertir a nivell de Tortosa i, per tant, lamentem que no hi hagi cap euro destinat a la salut, destinat a l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. En estos moments estem per una esmena a la totalitat dels pressupostos i el que sí que esperem és que el govern de Catalunya realment obre la porta a negociar en els diferents grups de l'oposició. Si no ho fa, evidentment el nostre grup es mantindrà en l'esmena a la totalitat dels pressupostos com ja hem anunciat durant aquests últims dies. Encara pel que respecta a la polèmica sobre el finançament del projecte de l'hospital, el delegat del govern, Albert Salvador, ha advertit que, al seu parer, des del territori, s'estan generant senyals confuses al govern per acabar de definir el model hospitalari que cal a les Terres de l'Ebre. A més, ha volgut recordar que ara mateix no s'està en disposició d'aprovar cap projecte. És important també que el territori fem sempre la nostra feina i ara, de moment, el territori, crec jo, que el que està generant són senyals confuses al govern de la Generalitat per definir quin ha de ser el model hospitalari que ens cal a les Terres de l'Ebre. Però no estem en fase d'aprovar projecte, ni molt menys. I, torno a dir, si en fa 3 setmanes vam desencallar, encara estàvem a les prèvies de les prèvies, que en problemes importantíssims i que es van desencallar fa 4 dies.
El temporal que aquests dies està afectant el Mediterrani ha tornat a generar problemes a la barra del Trabucador i les salines de la Trinitat s'han quedat aïllades novament. El mar ha provocat que l'aigua passés per sobre la sorra, afavorint la creació de petits galatxos. Caldrà veure com evoluciona l'afectació del temporal en les pròximes hores per a comprovar si es produeix un trencament més sever de la barra. Joan Socarrats, gerent d'Infosa, ha lamentat que la Generalitat i l'Estat estiguin discutint per les autoritzacions d'una actuació puntual de 380.000 metres cúbics de sorra que ja s'hagués hagut de fer aquest estiu i que, per contra, no s'ha fet. A la mata al Parlament Europeu, l'eurodiputat Jordi Soler ha formulat una pregunta escrita a la Comissió Europea que qüestiona la necessitat de la línia de molt alta tensió prevista entre Valmuel i Begues. Una qüestió que ha signat fins a 6 eurodiputats republicans del PSC, en Comú Podem i de Junts per Catalunya, entre ells el propi Puigdemont. L'oposició a la futura línia de molt alta tensió arriba al Parlament Europeu de la mà d'Esquerra Republicana de Catalunya. L'eurodiputat republicà Jordi Soler ha formulat una pregunta a la Comissió Europea a Brussel·les on qüestiona com protegirà la Unió Europea els espais naturals afectats per la mat. A més, s'interessa per si la Comissió considera que el transport d'electricitat a tan llarga distància és adequat i compatible amb un model energètic distribuït i descentralitzat. Aquest és un projecte que, com els altres, travessa espais protegits, espais agroforestals d'alt valor, malmet el paisatge i el territori. També és un projecte que es basa en transportar energia generada lluny del consum final. Soler també demana a la Comissió Europea si creu que és coherent que encara que molts municipis dissenyen i implementen estratègies de desenvolupament basades en la millora i promoció del territori, al seu torn hagin d'afrontar-se a infraestructures com aquesta línia de molt alta tensió que soscaven directament el desenvolupament d'aquestes estratègies. També preguntem a la Comissió Europea si creu que aquest tipus d'infraestructures són compatibles amb els esforços que els nostres municipis i comarques estan fent per posar en valor precisament allò local, el paisatge, l'agricultura, la ramaderia, la història fins i tot, estratègies de desenvolupament local que posen en valor els actius locals, els actius de proximitat i que en canvi es poden veure malmesos per aquest tipus d'infraestructures. Les preguntes i demandes a la Comissió Europea han estat cosignades pels eurodiputats Diana Riba, d'Esquerra Republicana de Catalunya, Ernest Urtasun, d'En Comú Podem, Javi López, del Partit Socialista de Catalunya i Carles Puigdemont, Antoni Comín i Clara Ponsatí, de JunsperCat. L'Ajuntament de Deltebre ha aprovat aquest dimecres i en ple ordinari els pressupostos per al 2022, que seran de 20,6 milions d'euros. Una xifra que els situa com els més alts de la seva història, però tot i així han rebut el vot contrari dels dos grups a l'oposició. Esquerra i el PSC els han qualificat d'electoralistes. Aprovats els comptes de l'Ajuntament de Deltebre per al 2022 amb els vots en contra de l'oposició. Els republicans ja havien avançat que s'havien acabat els xecs en blanc i que per això van presentar fins a 25 propostes per a ser incloses al pressupost del 2022, unes propostes que no van obtindre resposta fins a la celebració del plenari. Esquerra va reiterar el seu vot contrari perquè no compartien les prioritats del govern i van expressar dubtes sobre el projecte del passeig del Carrilet. Nosaltres entenem que no s'incorporen la majoria de les nostres propostes, i repeteixo, és lícit i és legítim que no les accepteu. Al final, aquesta és la nostra proposta, i aquí és un plenari entre un joc de majories i els números són els que manen. Pel que fa al PSC, el portaveu Aleix Ferrer va insistir que el seu grup votaria en contra mentre se mantinga el pressupost l'aplicació de les contribucions especials per a l'arranjament de carrers. L'Ajuntament, que al final els diners de l'Ajuntament són els dels ciutadans, és a dir, paguem dues vegades. Jo crec que les contribucions especials, si vostès les treuen, jo votaré a favor del pressupost. A tot això, el govern municipal va assegurar que se tracta d'uns pressupostos que responen a les necessitats del municipi i va acusar els dos grups de l'oposició de fer també electoralisme. Abans el senyor Ferrer deia que d'alguna manera s'oloren eleccions, no? S'olora que s'arramba. Però bé, també ho veiem aquí. L'any passat vostès van prendre una postura. Ara vostès, de manera lícita, ne prenen una altra, que és no votar a favor dels pressupostos. El plenari de l'Ajuntament de Deltebre també ha aprovat amb el vot favorable de l'Airem Deltebre i el vot contrari d'Esquerra Deltebre i l'abstenció del PSC les ordenances fiscals per a l'any 2022.
Les ajudes als comerços d'Alcanar afectats pels aiguats ja estan disponibles. El Departament d'Empresa i Treball ha obert la sol·licitud fins al 23 de novembre i s'hi podran acollir els autònoms i les microempreses i pimes amb establiments a peu de carrer que van haver de tancar pels danys. Diferencien entre dos imports per grau d'afectació: greus, amb 8.000 euros directes, i lleus, que tindran 3.000 euros d'ajuda. El Departament d'Empresa i Treball, mitjançant el Consorci de Comerç, Artesania i Moda, ha obert els ajuts directes adreçats als comerços i negocis de restauració afectats pels aiguats de principis de setembre al Canà. El conseller Roger Torrenera, se va visitar al Canà a principis d'octubre, ja va anunciar que aquestes ajudes directes arribarien al novembre, un fet que valora molt positivament l'alcalde del Canà i que ajuda a la recuperació econòmica del municipi. Permetrà que arriben els diners abans de la campanya nadalenca i segurament permetrà que els establiments, que els comerços i les empreses puguen invertir aquests diners per a poder estar preparats ja per encarar aquesta campanya comercial tan important. Si poden acollir els autònoms, microempreses i pimes dels sectors del comerç al detall, serveis assimilats i restauració, amb almenys un establiment a peu de carrer que hagi sofert danys. A més, aquestes ajudes es diferencien en dos nivells d'afectació i quantitats. Aquestes ajudes directes del Departament d'Empresa i Comerç també contemplen aquests nivells d'afectació. Nivell greu, 8.000 euros directes, nivells d'afectació menys greus, 3.000 euros. Aquí estem al costat d'un dels establiments que va ser més afectat, el racó del port de les cases d'Alcanar, i entre tots, totes les administracions, mirarem que la Rosa i la seva família puguen començar una altra vegada a caminar el més aviat possible. Les ajudes es poden demanar telemàticament a través del canal d'empresa fins al 23 de novembre a les 3 de la tarda i arriben just a temps per engestir i recuperar l'economia del municipi de cara a la campanya de Nadal. Espai patrocinat per ebredigital.cat. La 8a edició de Festivitas Bestiarium se celebra cada any a la capital de la cultura catalana i, per tant, Tortosa en serà l'epicentre del 20 al 27 de novembre, coincidint també amb el Dia Europeu del Bestiari Festiu. A més, la ciutat acollirà els Premis Best, que reconeixen a personalitats, entitats i empreses que contribueixen en fer gran la cultura popular catalana. Tortosa serà la seu de la 8a Festivitat Bestiarum, en la que acollirà la gala de Premis Best que se celebrarà el pròxim 27 de novembre. Els premis que se celebren des de l'any 2014 i que organitza l'agrupació Bestiari coincideixen el cap de setmana més proper al 24 de novembre, Dia Europeu del Bestiari Festiu, i que es realitza a la ciutat designada aquell any com a capital de la cultura catalana. En la marca de la celebració de Festivitas Bestiarum, la ciutat anfitriona el que fa és organitzar una sèrie d'esdeveniments que fan que la celebració sigui un acte de festa i reconeixement també al carrer i al bestiari festiu. En aquesta ocasió, Tortosa, hem volgut que els actes comparteixin espais i temps en la celebració de la 15a edició, del Cucafera Folk, que aquest any també se celebra amb motiu de la capital de la cultura catalana, ja que l'any passat no es va poder celebrar. Els Premis Best reconeixen a personalitats, entitats i empreses la tasca que realitzen a favor del món bestiari festiu i de la cultura popular. Hi ha dos tipus de reconeixements. Per un costat, s'entreguen guardons tenint en compte la tasca que donen a terme els diferents actors de la societat i que es divideixen en quatre categories. A un personatge públic, a un associacionisme cultural, a una iniciativa o mitjà de comunicació i a una iniciativa empresarial. Per a l'altre, es fa un reconeixement als tres millors projectes que s'han realitzat per les entitats federades de l'Agrupació de Bestiari de Catalunya durant l'últim any. Tortosa, a més, organitzarà activitat durant els 7 dies previs, de manera que durant tota una setmana i amb dos caps de setmana inclosos, la ciutat tingui un seguit d'accions relacionades amb la cultura popular. Redescobrir Mozart a través de la música electrònica i la dansa és el que proposa l'espectacle Mozart Reload. Aquesta obra es podrà veure dissabte a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa amb motiu del 36è Festival de Música Felip Pedrell. El seu creador és el flixenco Joan Bages i compta amb els moviments del ballarí i coreògraf tortosí Roberto Olivan i el piano de Laia Armengol, tot plegat sota la batuta d'Àlex Sansó. L'espectacle Mozart Reload s'estrenarà aquest dissabte a l'Auditori Felip Pedrell. Aquesta obra té com a eix el concert per a piano i orquestra número 27 del músic austríac, combinant-lo música electrònica i dansa. Aquesta proposta és dels ensambles Camart i Morfosis, amb el compositor de Flix Joan Bages i la direcció d'Àlex Sansó. La idea és precisament agafar lo substancial de la idea del concert de Mozart, la llum, com irradia llum còsmica, aquesta idea precisament de trobar la tranquil·litat, el control d'allò que ens passa moltes vegades en el dia a dia. En Mozart trobem precisament aquesta voluntat de control del cosmos.
i que ens dona tranquil·litat, al mateix temps i una certa serenor i pau. El ballarí Roberto Olivan personificarà el diàleg intern entre l'orquestra, els sons electrònics, el piano solista de Laia Armengol i les veus d'Anna Tovella i Roger Padullés. El so de Mozart al piano agafa un altre caire, una altra dimensió de fantasia. Veurem música electrònica, veurem piano preparat i veurem una altra paleta de colors. Molt interessant, amb un punt de joc molt, molt xulo. Aquest espectacle s'emmarca dins dels actes que ofereix Tortosa com a capital de la cultura catalana 2021. Hi ha col·laborat l'Associació Amics del Jazz de la Ribera d'Ebre, el Palau de la Música, el Conservatori de Tortosa, la Diputació, la Generalitat i l'Ajuntament de la Ciutat. Gràcies a la col·laboració de la Penya Blanquiblava i a la plataforma amb on sortirem, l'Espanyol s'ha bolcat amb el municipi d'Alcanar després dels aiguats que la població va patir el passat mes de setembre. Ahir, el filial del conjunt blanquiblau va jugar en partit benèfic davant el primer equip local, això sí, a la Devesa de la Ràpita. La recaptació per als afectats va ser d'almenys 1.000 euros. Al camp de la Devesa de la Ràpita, l'Espanyol B va jugar un amistós davant el primer equip del Club Deportiu Alcanar. Tota una experiència i un honor per a una plantilla de tercera catalana. La veritat és que és un orgull poder representar Alcanar, sobretot quan és una causa així tan important, doncs va intentar recaptar fons per a on sortirem, per a superar tot el que va passar el dia 1 de setembre. Per a nosaltres és una experiència molt, molt positiva i molt important. És un detall, perquè nosaltres ara estaríem tot l'any sense jugar al camp, perquè ja sabeu el que va passar, i, no, i s'agraeix que un club gran, mai millor dit, hagi vingut fins aquí per fer aquest partit. Del Club Perico es va desplaçar fins a la Ràpita una àmplia comitiva institucional encapçalada pel conseller delegat José María Durán, els consellers Mau Yei i Rafa Marañón i el director esportiu Rufete. Abans de l'inici del partit es va disputar també un triangular entre equips alevins i ja s'havien venut 200 entrades, que equivalen a 1.000 euros. Bé, la intenció de la plataforma al final és recaptar la major part de fons que puguem per a després poder destinar-los a ajuts, a subvencions que vagin destinades a aquelles persones que van sofrir els danys, els perjudicis dels aiguats i intentar reposar, no?, tots aquells aspectes materials a totes aquelles persones que també ho van perdre tot en els aiguats. El resultat final 0-11 no deixa de ser una anècdota. Bueno, es mesclen dues sensacions, la de disfrutar de jugar un partit o és que estàs jugant contra jugadors que molt probablement en 2, 3, 4 anys puguen ser professionals i al mateix temps ho pateixes perquè és un altre ritme, sempre que vols arribar a una pilota arribes 2, 3 segons tard. I bueno, ells juguen a un altre ritme, nosaltres buscàvem el disfrutar, intentar marcar com si fos un gol, que ha sigut impossible, però bueno, els jugadors s'han divertit, que era el que buscàvem. Des de la plataforma on sortirem ja han confirmat que durant els mesos de novembre i desembre també portaran a terme més esdeveniments esportius i un gran concert solidari. I amb el partit entre l'Espanyol B i el Club Deportiu Alcanar, nosaltres acomiadem l'informatiu. Els deixem ara amb l'entrevista conduïda per Josep Pitarc. Avui a Robert García, fundador i promotor del moviment Catalunya Clean Up Challenge. I tornem demà, com sempre, a 3:45 de la tarda, però mentrestant ja ho saben. Poden seguir informats al nostre web, ebredigital.cat, i també a les nostres xarxes socials. Gràcies per la confiança, que acabin de passar una molt bona tarda. Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, ha patrocinat l'Ebre Notícies. Han copatrocinat Mel Múria, Brusco, Cosenia i Tortosa Salut.